Benvinguts en aquest petit documental, aquesta història dels 20 anys de l'Escola de Música, en nom de l'agrupació, bé, de tots els regidors de l'Ajuntament de Son Servera, us volen donar les gràcies per haver vingut. Gràcies a tots els regidors, a tots els mestres, a tots els alumnes i a totes les famílies que han format part d'aquesta Escola de Música, perquè sense ella no podríeu veure aquesta història que és nostra, que és del poble de Son Servera. Aquí volen donar les gràcies a la televisió local, la televisió serverina, que ha fet moltes hores. Voltes aquí només veureu una hora i quart, però hi ha moltes hores gravades, perquè han hagut de fer feina durant mesos, gràcies a en Biel Capó, a Nana, a la Carme, a tots els que esteu darrere, perquè aquí només veiem una petita part de totes les hores gravades. Totes aquestes altres hores se guarden a l'arxiu municipal. A l'arxiu municipal, gràcies a tot el que tenim allà, podrem anar a cercar tots aquests detalls, perquè si no, no els atendríem, perquè les seves famílies tenen les seves fotografies, els seus vídeos i queden dins casa seva. Però gràcies a la televisió que any darrere any va gravant tot el que se fa al llarg del poble durant cada any, nosaltres podem tenir aquest documental i guardar-ho. Així que ho disfruteu perquè és vostre. Molt guapo, un muntatge molt guapo, ha quedat molt bé i bueno, molt de records, veure totes les imatges de quan érem petits i no sé, molt guapo, m'ha agradat moltíssim. Sí, ara quan les hem anat veient, saps, te vas recordant de coses que han anat passant i bé, tot el que hem viscut tots aquests anys que hem format part de l'Escola de Música i la veritat és que és un molt bon record tenir això tot recopilat, no, en aquest documental i podem anar a endur això que nostre i molt guapo, m'ha agradat molt. M'ha agradat molt, molt, i ha estat un plaer recordar aquell temps en què nosaltres dels lots eren tan petitets i ha estat una experiència molt guapa. M'ha agradat molt, enhorabona a tots. He disfrutat de veure-ho, la veritat. Ha estat una cosa que veure tanta gent que te recorda, gent que fa estona que no veus quan ets petit i veure els puestos com han canviat i tot el procés, una cosa que tu no ets conscient perquè tu estàs dins el tema, però quan ho veus aquí és algo que veus el canvi i tot i he disfrutat. Espero que se pugui fer un altre vídeo d'aquí 20 anys i que hi siguin tots un altre pic. M'ho heu sorprès, enhorabona a tots, sobretot a vosaltres, que si no hagués estat de vosaltres aquestes imatges no les haguessin tingudes. Són moltes vivències, són molt d'anys, jo he sortit a bastantes imatges de l'antiga escola de música que teníem a través de la banda, van passar a la nova escola de música, i tenir fills que han passat per l'escola, jo també, he disfrutat, m'he emocionat, ja he plorat. I és una cosa molt important el que significa l'escola de música dins el poble. Crec que ha entrat dins, aquest cuquet a tots els serverins a través de l'escola és molt important i espero que tinguem escola per moltíssims anys amb aquests professors, amb aquests alumnes, que es pugui dir sempre apostin com han apostat tots fins ara per l'escola de música i que sigui la pedrera de totes les altres associacions culturals, la banda, la coral, la rebel·la i per què no, que se muntin grups i que surtin inclús professionals de la música com tenim allí. Enhorabona, no m'hi queda més que dona vostra enhorabona a tu, Diós Cerverina, per la gran tasca que feis i la que heu fet sempre en prou de la música i del poble de Son Servera. Moltes gràcies. Ha sigut una feina molt ben feta i la veritat és que vull aprofitar per donar l'enhorabona a tota la gent que ha fet possible l'escola de música en si, amb l'ajuda de tots els que hi han participat i a vosaltres l'enhorabona per la bona feina que heu fet amb aquest CD, aquest documental que crec que és una peça important per la història de Son Servera. I des d'aquí animar a continuar amb aquesta feina i que això tingui aquest primer 20 anys, només siguin això, aquests primers 20, que n'hi hagi molt més després. Jo m'ha impressionat. No tinc tendència a ser nostàlgic jo, però hi ha hagut un parell de punts que m'ha tocat la fibra. Toca la fibra, sobretot quan anem així que s'han ferrat a cantar Cel Blau per generació espontània, m'ha tocat la fibra. Un cel blau d'un per senyera,
un somriure dins el cor. Ta-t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 a